benvingut a un dia a la meva vida de gym bro, on els dies comencen bastant d'hora amb un cafè i anant al gimnàs, que ens queda molt a prop de casa, llavors anem a la cinta de córrer, on ens posem una velocitat així de caminar ràpid, una mica d'inclinació, i a caminar, a fer uns quants passos. Aquí pots veure que porto 2 pulsòmetres. És una història molt llarga, però bàsicament vull arribar a aquestes 160 pulsacions més o menys que veus en pantalla. Vull fer un exercici una mica intens, i després d'això ja tornem a casa, toca ser productiu, així que et deixo que l'Albert del vídeo t'expliqui una mica de què va tot això de fer el cardio pel matí. Bueno, bon dia. Benvingut a la meva vida de gym bro. Són 2:45 i ja hem tornat de la primera sessió de gym, que en veritat no és res més que anar a una cinta a caminar, ja ho has vist, Si tens un gos i el treus a passejar pel matí, és absolutament el mateix. Però això ja m'agrada fer-ho, portem fent ja com un mes o 3 setmanes, per principalment 3 motius. Primer, perquè així fem uns quants passos. De fet, avui em porto 6.400 i l'objectiu són 10.000 cada dia. Tinc una vida molt sedentària, treballo des de casa, llavors no faig aquestes coses d'obligar-me a caminar, no em faria cap ni un. Segon, perquè gràcies a tots aquests passos també bec molta aigua i em senta molt bé pel matí, o sigui, aquesta ampolla, aquí hi ha com quasi 1 litre segurament d'aigua, me la bec sencera abans de les 8 del matí, i això ja m'ajuda molt com a tot l'organisme, no?, que vagis ja funcionant. De fet, crec que molts metges ho diuen, que al matí t'hauries d'hidratar bastant bé perquè a la nit portes moltes hores sense beure. Bueno, jo no sóc científic. I tercer, perquè m'agrada, o sigui, és un rotllo aixecar-te tant d'hora, però al final després, doncs, que ja estàs una mica actiu, he mirat algun vídeo que m'agrada, he begut aigua, em sento com que són 2:45, però ja el dia ja el tinc agafat jo. I és una cosa que cap dia me'n penedeixo d'haver-me aixecat tant d'hora, no hi ha cap dia que surti del gimnàs i penso, ojalà hagués dormit una hora més i no hagués vingut. No, la veritat és que m'agrada molt, llavors un bon hàbit pel matí. Potser hauràs vist que portava 2 pulsòmetres, un d'ells és la meva pulsera aquesta, la Xiaomi Mi Band, que la porto sempre doncs, per comptar els passos del dia i arribar a aquests 10.000. L'altre és un pulsòmetre, es diu Myzone, és un pulsòmetre Symase. M'agrada portar-lo perquè m'adeix millor la freqüència cardíaca, llavors quan estic allà a la cinta m'interessa arribar sempre com a uns 150-160 pulsacions per minut, i el Myzone està guai perquè tu va medint bé i a més es connecta amb la cinta on estic i puc anar veient, sí, doncs estic dándole duro. I poc més, ara estic esmorzant crema d'arròs amb proteïna, que és bàsicament com una papilla, però bueno, ja en parlem després de l'alimentació si de cas, i ara ja toca començar a organitzar el dia perquè s'ha de treballar. Vale, arriba l'hora de dinar, anem a parlar una mica de l'alimentació. Jo no compto calories, si estàs pensant, serà d'aquesta gent que compta calories, perquè entre que tampoc m'ho prenc tan en sèrio com perquè vulgui tenir aquest nivell d'estrès a la meva vida, i perquè ja sóc bastant bo al final al saber quins aliments són més calòrics que altres, quines mides he de menjar i així, és com que ja normalment arribo a aconseguir el que vull. Si no ho aconsegueixo és perquè tinc molta gana o perquè m'agrada molt menjar, no perquè realment no estigui calculant bé cap quantitat. El que sí que tinc molt en compte és menjar suficients proteïnes. Al final, quan fas molt esport, la proteïna és el que t'ajuda a recuperar-te, no, muscularment, i més amb un entrenament que és fer peses, que és anar al gimnàs, on el desgast muscular és molt gran. Llavors, la proteïna és un element recuperador i fins i tot si et vols posar més fort, no? La proteïna és el que fa que es creï el teixit muscular. En resum, sí que paro atenció a la proteïna i intento menjar entre 1,5 i 2 grams de proteïna per quilo de pes corporal. Si ara estic pesant 70 quilos, doncs intento menjar uns 140 grams de proteïna al dia. I això al final es tradueix que els meus àpats són una font de proteïnes acompanyada de diferents coses. Per exemple, abans m'he fet aquella papilla que era proteïna, de batut de proteïna amb crema d'arròs. Ara menjaré unes hamburgueses acompanyades d'arròs i d'una mica de fruita i d'un làctic. Després potser soparé peix, però fixa't que sempre hi ha com una font de proteïnes i després hi ha altres coses acompanyant. Llavors aquest seria una mica el primer pilar de la meva alimentació. El segon pilar és que intento que tot sigui el més net possible i no menjar coses extremadament greixoses ni sobreprocessades, no menjar fregits. Intento sempre que tot mantenir-ho el més sa possible. No ho faig servir cap aplicació ara per traquejar, però sí que en el passat he fet servir MyRealFood i MyFitnessPal, que són 2 aplicacions que és molt fàcil escanejar codis de barres i allà veure informació nutricional, informació sobre el processament, etc, etc. Bueno, ara mentre em bec el meu Monster preentrenament, he pensat que et podria explicar una mica quins beneficis hi trobo jo això d'anar al gym i aquest estil de vida i tal, perquè la meva vida no ha sigut sempre així, o sigui, jo de petit feia superpoc esport. Jo era el típic nen de la classe que tots els nens feien futbol i jo feia piano, saps? Vull dir, o sigui, no he sigut mai una persona especialment atlètica, però li trobo molts beneficis ara a tenir aquesta vida, a portar aquest estil de vida. Llavors estava escrivint abans aquests beneficis i quasi que eren un checklist del gym bro. Llavors te'ls vaig repassant i pots anar fent amb mi si vols el checklist de veure si dic tots els tòpics sobre el gimnàs. El primer que he posat aquí és
és sentir-te bé. És una mica generalista, però és que també és un gran tòpic del món del gimnàs. O sigui, jo des de que vaig al gimnàs i em moc i veig que tinc un cos, no, que m'agrada per lo funcional que és i lo estètic que és fins a cert punt, com que em sento molt bé a mi mateix i em dona com una, no sé si dir-te salut mental, però sí com una tranquil·litat, no? O un sentir-te bé, molt mental, que també es recolza amb el segon punt que he posat de sentir-te bé, d'estar en forma, d'estar sa. A mi també em dona molta tranquil·litat que cada cop que vaig al metge i em faig alguna analítica, doncs surt que estic molt bé, que tinc les pulsacions molt bé. També em dona bastanta seguretat que quan he de fer qualsevol esforç físic, el meu cos rendeixi, ja sigui anar d'excursió, ja sigui un dia anar a fer algun esport amb amics, tot el que jo vulgui fer, tinc un cos prou atlètic que m'ho permet. Llavors ja tenim aquí 2 tòpics chequeados. El tercer benefici que he apuntat aquí ve a ser una mica doncs, tot aquest moviment, no, que jo gràcies al gimnàs doncs, he fet amics, he trobat un mundillo que m'agrada, he trobat alguns esports, com per exemple el culturisme o el powerlifting, que m'agrada seguir, i això són coses que, bueno, clar, jo ho he trobat amb el gimnàs. Tu segurament o qualsevol altra persona ho haurà trobat amb qualsevol altre hobby. Si a tu t'agrada el món de l'escalada, el món de la ceràmica o el món del tecno, segurament has trobat amics, segurament has trobat competicions i fins i tot un estil de vida que t'agrada, no? Llavors, el meu no és cap descoberta única pel món del gimnàs, però sí que jo m'hi sento molt a gust i llavors, doncs això, mira, un benefici extra que t'havia de compartir. En quart lloc tenim una cosa molt interessant, que és l'efecte halo, diria que es diu així en català. Bueno, és bàsicament un biaix cognitiu, no? Un error que tots tenim en el nostre cervell i està molt estudiat per la psicologia. Concretament, la Viquipèdia diu que és una generalització errònia a partir d'una sola característica o qualitat d'un objecte o d'una persona. I, per exemple, en l'àmbit social està demostrat que a les persones que són molt guapes o molt atractives els hi associem a la nostra ment coses positives que potser no tenen. I et penses que és més intel·ligent, més seductor, més agradable, però tu només que aquella persona és guapa. O sigui, hi ha estudis científics que demostren això, no m'estic inventant res. I això és un exemple que ens passa a tots molt, no? Quan vas a lligar amb una persona i vols lligar amb algú que és més o menys guapo o més o menys atractiu, molts cops també l'idealitzem, no? I pensem, buah, aquesta persona serà intel·ligent i divertida i bona persona. I llavors jo, en la meva experiència personal, tampoc et puc trobar cap exemple concret que et digui que jo pensi que algun cop, perquè tinc un cos una mica que a mi m'agrada, algú s'hagi pensat després que sóc molt intel·ligent o molt divertit, però és algo que m'agradaria pensar potser que en algun moment m'ha favorit i que algú ha generalitzat de mi pensant que sóc molt intel·ligent gràcies a que sovint vaig al gimnàs. Però també és curiós perquè l'estereotip de persona que va al gimnàs és totalment al contrari. I l'últim benefici, que sí que ja és com el tòpic dels tòpics, però realment és el que jo fa que hi vagi tant i sigui tan conscient i clar, és que pensa que hi vaig entre 4 i 6 dies per setmana, més o menys. És l'estrès, la desconnexió, aquest punt de que no l'esport t'ajuda a desconnectar del teu dia, que acabes de la feina i canvies de mindset, és que et poses la teva música, no penses en res més, i hi ha molta ciència darrere d'això, o sigui, al final les endorfines no està molt estudiat que quan fas esport, quan et mous, és una d'aquestes hormones que... Hormones és una hormona? Bueno, és una d'aquestes coses fisiològiques, no?, que et fa sentir-te bé, alliberar estrès. Llavors és un dels constants de la meva vida. Jo sóc d'aquestes persones que em passa que si estic uns dies una mica més irritable del que hauria, i penso i dic, clar, és que porto 3 dies sense anar al gimnàs. I havent fet aquesta xapa ja, doncs ara sí que toca anar cap al gim. Doncs ara que el gimnàs, com que no tenia molt a explicar-te tampoc, he pensat que et podria ensenyar una mica com entreno jo, tot i que això és la meva experiència, com m'organitzo jo, no és cap consell mèdic per ningú, Però bàsicament divideixo el cos en 3 parts, part de dalt i part de baix, i llavors de la part de dalt faig entrenaments de push i pull, que ara veurem què és, i després la part de baix són les cames, no? Llavors és un entrenament que es diu push-pull-legs, és a dir, un dia faig empènyer coses, un altre dia faig estirar coses i un altre dia faig cames. Aquest dia que fem empènyer, el que estem treballant és el pit, les espatlles i el tríceps, com pots veure aquí en aquests vídeos. El dia que fem estirar, doncs és un dia que fem més esquena i bíceps. I després, el dia de cames, doncs es fan exercicis de cames. Amb aquest sistema push-pull-legs tenim 3 dies d'entrenament, llavors els vaig repetir, no? O sigui, el quart dia de la setmana doncs torno a fer el primer dia que seria push. Hi ha molta informació a internet sobre aquests programes push-pull-legs, així que si t'interessa realment busca't i informa't amb gent que en sàpiga més que jo. Jo avui tenia un dia de push, així que he fet una mica de pit, una mica de tríceps i també algun exercici de coll perquè ara em dóna per entrenar coll i després ja el batut de proteïnes i un altre cop cap a casa. Vale, doncs ja hem durat del gym, com et deia, activitat perfecta per ja com desconnectar d'una part del dia i ara ja és, doncs, estaré editant una mica el vídeo, després ja començarem a fer el sopar i ara mentre edito aquest vídeo començo almenys a moure arxius, em posaré a escoltar un podcast o alguna entrevista sobre algun culturista o alguna així, perquè això també està una mica a la checklist, no?, del Gym Bro, és consumir molt contingut sobre fitness. Per cert, si et preguntes quina aplicació estava fent servir el gimnàs per portar un control, no?, de l'entrenament i dels pesos i així, és una que es diu Strong. Per aquest tipus d'entrenament de peses i així està superbé per apuntar-te a les sèries, als pesos que fas, com vas progressant, així que recomanada. Com no, de views?
Bueno, i estem acabant el dia. Crec que aquesta airfryer fa molt soroll. Arribem a aquesta estona de sopar, rutina de vespre, rutina de nit, etc. I crec que aquí és on ja em distingeixo més del gimbro tradicional, no? L'estereotip que tenim és la típica persona de el gym és mi vida, i jo veig més com tot el món del fitness i del gimnàs com una eina que tinc jo per viure de manera més sana i més tranquil·la i millor salut mental i tot el que ja hem comentat en el dia d'avui. Lligat amb això, doncs ara soparem, com sempre, una font de proteïnes amb alguna més, i llavors ja comença l'estona de començar a desconnectar ja de xarxes socials, de feina, de projectes, etc. I és com una estona més d'anar-se calmant una mica. I després també intenta dormir superbé. Com vols cuidar-te o vols tenir millor rendiment esportiu o el que sigui, el son és tan important i se li para tan poca atenció que una mica també és un dels meus grans pilars, així com hi ha l'alimentació, hi ha el fer els passos, hi ha el gimnàs, també al descans li dono moltíssima importància. Vale, si has aguantat fins aquí t'explico ja l'últim del vídeo i és com em vaig adonar jo que era un gimbro. La qüestió és que fa uns anys explicava a algú, no, com era per mi tan important el gimnàs i com m'organitzava, i en un moment de lucidesa li vaig dir que és que per mi el dia no tenia 24 hores, per mi en tenia 22. Jo tinc 2 hores que vaig al gimnàs i després les 22 hores restants les organitzo com pugui per aconseguir arribar a tot. En aquell moment, a veure, jo tenia 19 anys i estava molt flipat, però va ser com una confirmació de lo important que era per mi la meva vida. I encara avui, molts anys després, no sé si faria servir la mateixa frase, però sí que jo els dies que d'anar al gimnàs per mi és com un no negociable, no ho sacrifico per haver de fer altres coses. Per mi és com que avui toca anar al gimnàs, trobaré la manera com sigui de posar una estona. I amb això ja deixem el vídeo per avui i a dormir.